Hola, bon dia. Són les 7:20 del matí. Uau, nervis. He d'estar a les 7:30 a la llibreria. Molt bé, Marta, arribem tard. Bueno, entre 7:30 i 8. Entre 7:30 i 8 vol dir 8. I avui és el millor dia de l'any. Sant Jordi, porto aquest modelet, que ara us l'ensenyaré bé. Les roses que regalo aquí, que són de Flower House. Ara no esteu a temps de regalar-les, però de Flower House, la vostra floristeria de confiança. Em fan coses moníssimes, mireu, super eco. Porto tots els llibres que regalo a la motxilla, vaig a treballar tot el dia, no sé quan els donaré a la gent. Estic agobiada i encara no ha començat el dia. A la vegada estic molt emocionada perquè és el meu primer Sant Jordi com a llibretera. He dormit super poc. Quina il·lusió! Està plovent. M'encanta com ho romantitzo tot, fins i tot si plou. Let's go! Hola, vale, abans deia que obrim, arribi tothom, és el millor dia de l'any! Us d'ensenyar on estaré jo tot el dia. Aquesta és la meva llibreria, crec que ja us he ensenyat algun cop un TikTok, i estaré en aquesta gàbia. Ah, estarà Vinyet! Oli! Ah, mira, no tinc les claus. Està tancat? Sí, espera, vaig a buscar les claus. Aquesta d'aquí serà la nostra gàbia amb la Vinyet. La podeu seguir a Cada Dia Lletres. I estarem aquí tancades. No passa res, serà molt divertit. Ara muntar el toldo. Hola, estem aquí amb la Vinyet de Cada Dia Lletres, que m'està gravant mentre estic gravant, mentre muntem la parada de fora. Quin estrès, molt bé. Sí, em sembla genial la combinació Orgull i Prejudici, Julieta King i 20 poemes d'amor i una canció desesperada. A dalt estan a baix, així és que en tenim dobles. Sí. Són les 9 del matí, servidora necessita el seu segon cafè del dia. Vaig a pillar cafè. Sí, hem acabat de muntar paradeta i tot, el de fora, tota la llibreria està en ordre. Està plovent, quin puto dia de merda. No passa res, felicitat, nenes, que és Sant Jordi. El vídeo esmorzant, són les 9 del matí, però com si fossin les 12, jo estic agotada. La Vinyet està aquí, a la nostra jaula. Amb la Vinyet ens estem adonant que estem posant tot a llibres superdepriments i supersats. Però som sad girls. A veure, què és aquest llibre? A veure, aquest no l'hem llegit. Es diu 40 dones estan engabiades i privades d'intimitat en un soterrani, sota la vigilància externa d'un grup d'homes armats. Uau! Amb la Vinyet ens hem adonat, hem començat a canviar les coses que... Hi ha moltes coses escrites per dones que són supertristes. O sigui, anem a fer la tríada de llibres tristos que hem posat aquí perquè tothom llegeixi. La tríada de llibres tristos que hem escollit per ficar aquí, però ara els hem separat un altre cop, Però hem posat... Vinyet, ensenya'ns. A veure, hem posat el meu any de repòs i relaxació, que està molt bé, però és molt trist. Perquè ve ser feliç com podria ser normal. Aquest em explica la meva mare perquè es deia així el llibre, perquè se l'ha llegit ella. És com molt xungo, en plan... No l'he llegit. En plan, la mare es veu que li diu, en plan, està com en una mena de secta i li diu... I ella diu, no, és que jo vull marxar perquè vull ser feliç. I la seva mare, perquè vol ser feliç com pot ser normal, en plan normal com nosaltres. Oh, no. Uau. La cara de mitja l'aigua, que no l'hem llegit, però també és bastant trist pel que diuen. Psiquiàtrics i tal. I quin més hem posat? Ah, sí, Terres Mortes, aquí. Ens agrada la negror i l'obscuritat. I el d'aquest que tu dius que és trist, que no l'he llegit jo. I el de La Canya Rebel, perquè ens agrada que els nostres clients i la gent que vingui a comprar llibres per Sant Jordi flori amb nosaltres. Flori amb nosaltres. Les vostres llibreteres de confiança. Els llibres tristos, ens recomanen llibres tristos. I el drama, sobretot. Ens agrada molt el drama. Hola, Amàlia, què tal? Hola! Fa ganxet, l'Amàlia, fa unes coses supermones. Ets cofundadora de la Iva i la Jana? Ai, la Iana? No, però sóc l'acoplada de la cofundadora, per tant sí. Ens encanta. La meva recomanació pel Sant Jordi de 2022 és... Estàs gravant? Sí. Vale. Són tots els llibres del Manuel Bauxauli. El millor. Tia, saps que no em va agradar i vaig abandonar-lo, el de... com es diu? Ignot. Ignot és el pitjor. Vale. Per tant, llegeix primer L'home manuscrit i La cinquena planta, els dos boníssims.
Me'ls van regalar per Sant Jordi i me'ls vaig acabar el 24, saps? Tipo, aquell fin de. Perfecte. Moltes gràcies, Amàlia. Yes. Seguiu-la a Instagram també, ella. Emocionant. Emocionant. A Twitter fa tuits molt divertits. Oi que sí? A vegades fa viral, sí. Espera, que surt un nen que... Soc molt divertida. Bueno, vaig a comprar-me un croissant. Amàlia, pobreta. Hola. Mare meva. Jo què he dit? No volem que plogui. I mira tu. És que està pedregant. Uau. I un vídeo de crisi perquè estava davant la pluja i la va començar a... És simplement inaguantable. Oh, si em veig. No puc més. Per què fa sol, ara? Per què fa sol? M'he hagut de canviar de roba perquè m'he mullat tota quan ha pedregat. Simplement insuportable. O sigui, és que podem mirar els pantalons. Sí, Les meves sabates estan una mica pel terra. Fatal. No sé qui ha fet això, però no ens agrada. No. Molt malament. Apolo, no? Zeus? No sé. Estem enfadades. Molt. No em sembla gens bé. He enviat al Roger que em porti roba de recanvi. Jo també li he demanat a la meva mare. Bueno, La vieja confiable. agafarem una pneumonia i no serà de Covid. Mi tesoro. ¿Estás grabando? ¡No! Yo pasando por una foto. Després del diluvi universal i de la marabunta de gent, Estem respirant. estem totes Per estar a segures. tope s'ha d'estar a zero. Penseu en això. M'he enganxat això al meu mòbil. Hola, hem arribat de dinar. Jo no tinc més roba, m'han deixat això que fa olor a vomitat. Segueixo la meva gàbia. No sortiré tot el dia de la meva gàbia. Hola, noies, ens voleu explicar alguna cosa? Sí. Tu ets de lletres? La mateixa. Ets cada dia lletres! Ets de lletres, oh. I tu ets de lletres també? Jo sí? Uau! Ah, que feies humanitats! Hombre! I Paola, tu què ets? Soy docente. Indecente. Y clown. Ens encanta. Vale, aquí fem un cridament perquè l'Amàlia encara no té llibre per la seva parella. Obri-s'ho amb el que ens cau. Va, jo us faig un d'esto dels tòpics que vull que tingui aquest llibre, però jo Vale. crec que aquest llibre no existeix, saps? Llavors l'hauré d'escriure jo. Clar, explica'ns, què li passa a aquest llibre? Ha de ser com de ciència-ficció, tipus Úrsula K. Le Guin, Vale. els contes de Tolstoi que va treure no sé quina editorial l'altre dia, no sé què. Algo sobre el mar, vale? Així com mítico... Tipo, jo vull uns pirates de l'espai, saps? Vale, ens agrada. I així com crítica político-social, saps? Una mica... Amàlia, l'has escrit, jo crec que aquest llibre no existeix. Me catxis, bueno... L'experta en llibres que fa estudis literaris, no? Experta que no saps. La carrera que ens prepara per aquest tipus de coses de la nostra vida. No sé ni idea. Jopetes. Copetes. Per què us prepara estudis literaris? Parlem-ne. Jo crec que per res. No, home, no, que portem 3 anys. Per què ens prepara Vinyet? Ens prepara per tenir una visió universal i transversal de la literatura i poder ser bons crítics, ens ensenya a llegir i a saber escriure crítica. Molt bé! Insertar el vídeo d'estudis literaris a YouTube. Promoció. Facultat de Filologia i Comunicació, pagueu-nos. Pagueu-nos. I què us ensenyen les humanitats? És una mirada crítica i interdisciplinar de tots els aspectes de l'ésser humà, des de la història, la filosofia... Molt interessant, no? Aprendre a pensar, sobretot. A ser crítics amb el que llegim. Sandra, ens ensenyes la teva... Això d'aquí darrere. No es de mi estilo, pero es de la tienda, ¿vale? Ens vols recomanar alguna cosa per aquest Sant Jordi? Ella és la meva jefa. No ho sé. Mira, m'agrada molt aquest, però lo tenim molt. Y lo tengo aquí porque es como lo del Yuval Harari y es un libro de veritat bo sobre les ciutats i com s'han creat les ciutats. Si a la gent que li agrada la història, aquest seria un recomanat. Molt bon llibre. Moltes gràcies, Sandra. Ja coneixeu la meva jefa. Una altra pregunta, com em suportes? Pues no sé, ¿sabes? Hemos tenido que hacer un gran... No, mentiras. No. Tu ets molt bona recomanant llibres. Gràcies, Sandra. I això ja és un gran què, ¿vale? Toma. Mini punto para Marta. Con leche de soja, ¿no? Tú.
Hola, què tal? Sí. I ara crec que... No són ni les 6 de la tarda i no puc més. Ha vingut la meva mare a portar-me un jersei perquè l'altre el tenia mullat. No puc més. Tinc molta son. Estic assotada. Necessito estirar-me i dormir. Per sort són el Mas Manel. Obriré un canal de DIY. D'embolicar. A partir d'ara, cada dia lletres, cada dia manualitats, embolicaré llibres i faré manualitats. La Milleta encara té ganes de riure. Jo no. Jo tinc ganes de morir. No puc més. No puc més, de veritat. De veritat. És que mireu quanta penya. Són les 7 de la tarda, portem 12 hores aquí en aquesta gàbia. Mireu, i la gent no se'n va. Aneu-vos, en sou uns pesats. El mejor sonido del día, el de la persiana bajando. Espera, que se escuche, que se escuche. Estem cansades per fer arribar el millor moment del dia. Recollir. Pizza, pizza. La que em seguia a 4 estacions tenia chorizo i... Però he pensat, el chorizo és molt fort. Sí. Soc una escriptora atormentada que escriu dedicatòries a llibres mentre beu cervesa. No puc més. Bona nit. Amàlia, ja estem al taxi. Jo només tinc ganes de plorar. Ara mateix no puc més. A mi m'espera una festa, ara, en teoria. Des de les 7 i mitja, 12 hores, 8 i mitja, 13, 9 i mitja, 14. 14, sí. 14 hores hem estat treballant. No puc més. És precarització juvenil. Jo dic que sí. Jo dic que no puc més. Ara anem a emborratxar-nos, que és l'únic que podem fer els joves, perquè no podem més. Anem al Poetitzat, que és el meu moment preferit, el meu dia preferit de l'any, però aquest any arribarem tard, perquè... Bueno, també hem començat tard. Jo crec que en honor a nosaltres. Ja. Ara hem de llegir un poema, és que jo no sé quin poema llegir. Jo no tinc res a llegir. Bé, quina ràbia. Hola! Aquí estem. Hem arribat al Poetitzat. El pitjor dia de la nostra vida. No puc més. Només vull plorar i emborratxar-me. Estic farta de la vida. No vull ser llibretera, odio els llibres. No penso llegir un puto llibre a la meva vida ni recomanar un llibre mai més. Recomanar un llibre. 20 minuts m'he estat amb una mare de mierda. O sigui, sempre la recordaré allà. No, m'he llegit els llibres de nens de 8 anys. Què vols que et digui? Vale, s'ha començat. Bueno, adeu, us estimem. Fins una altra. M'estimo. Per Sant Jordi. Ara estem cantant una cançó. I així prens, tot el que ja et pugui donar. Pues abans que va Sant Jordi, tens alguna recomanació especial per nosaltres? Sí, que us estimo molt. Bueno, recomanació no sé, però us estimo molt. Veniu al Poetitzat. L'any que ve no plourà. Poetitzat Us ho diem 2023, nosaltres. serà encara millor del d'aquest any. No plou. Mira, Buri, alguna cosa a dir de Sant Jordi d'aquest any? Ha sigut molt maco, però ha faltat la Marta. Sant Jordi sense la Marta no és Sant Jordi. Tiri, aquesta és la meva germana, vols dir alguna cosa? A mi m'han regalat 2 roses, però me'n falta una. Això no ho penjaré, tia. Ara anem a l'associació de veïns, com a gent del barri que som, a recollir. Sant Jordi és el millor dia de l'any. Passeu-vos-ho molt bé, espero que us hagi agradat aquest vlog on he compartit les meves experiències. Laura pot sortir. O sigui, pot sortir amb mi, amb les rayonsis. Moltes gràcies per veure aquest vídeo fins al final i visca la cultura popular i visca Sant Jordi. I Santa Jordina. I Santa Jordina. Que no ho sàpiga, aquí, però apuntava aquí dalt, vale? Aquí dalt, així. Sarrià era una vila independent. Era l'últim poble a annexionar-se a la ciutat de Barcelona. A ser invaïda. Totalment. Va ser el 1921. El 4 de novembre. I estem traumatitzades.